Gros, Quan el meu cunyat ha arribat a casa del nuvi, esclar, allí no hi havia ningú perquè tothom era a l'església. Només he trobat la Roseta, la dona de fer feines, i una parenta llunyana que els ha vingut a ajudar a fregar la paterana. El meu cunyat ha entrat i ha començat a cridar i paraules gruixudes, treia foc pels queixals. Oh, me'n faig càrrec. No. No què? Que no se'n pot fer càrrec. Vostè no sap com treu foc pels queixals del meu cunyat. Té una manera diferent dels altres, comprèn? Aquelles dones no el coneixien i s'han començat a exaltar, a cridar com unes histèriques, demanant auxili. Me'n faig càrrec, també. Que no se'n pot fer càrrec. Vostè no sap com criden aquelles dones. I com que viuen en pisos d'aquests, que les parets són com paper de fumar, clar, tots els veïns les han sentides i han corregut a socorrar-les. Oh, me'n faig càrrec, també. Caram, que tossuda, que no se'n pot fer càrrec, t'hi dic. Vostè no sap quins veïns que tenen, Uns veïns, quins veïns. Oh, benvinguts. En aquests casos veu que sí, tots a la una. Pobre cunyat meu, està baldat. Remei, escolta, aquest noi no hi ha manera de convèncer-lo. Diu que no vol moure's d'aquí. Oh, però quan pensa marxar? Miri, diu que té por, perquè com que si marxa el Ramonet el matarà, doncs que es vol quedar aquí. Ah, que d'això no en dubti gens, És capaç de fer-ho. Oh, però no es pot quedar aquí dins in eternum? M'ha dit que si a vostè no li sap greu, prefereix morir de vella allà dintre. Però això és absurd. Ara vaig a parlar-hi perquè marxi una vegada. Els temps que vivim i tenim convidat per fer-lo. Aquest jove no està encertat, Un cop fet el bunyol, el millor és donar la cara. Oh, ja, però és que només en té una i té por que li trenquin. Oh, que d'això no en dubti gens, El Ramonet li farà mal, i li farà mal de veritat. Ai, i és una pena, Perquè mira que els joves es caiem. Ai, i diu els versos d'una manera... Aquest jove diu versos? Sí, el vers que li havia de dir a la Felissa me l'ha recitat. El parla més bé, és castellà. Aquest jove és castellà? No, el vers. Té un castellà, com li diria? Com de locutor de ràdio. Però, avi, no em vulguem més les coses. Tot el que ha passat ha estat per culpa de vostè. Per tant, el millor que pot fer és callar i deixar-se de posar amb la demana. Està bé, noia, ja callo jo. Ja callo, Però quan em necessiteu per alguna cosa també em sabré fer el sordo. Ho veig difícil. Oh, bona tarda. Bona tarda. Com està vostè? Pot comptar. Com vol que estigui amb tot això del casament? No sé si ho deia per això de la caiguda del cabell. És que no para, quin home! Bueno, ja em dispensaran, Me'n torno a dalt. Això, que ja la deuen trobar a faltar. No, com que ara són tants a plorar, no se n'adonen que jo hi soc. Passi-ho bé. Estigui bona. Escolta, Remei, aquell pollo d'allí dintre es quedarà a sopar? No cal. Ara vaig a parlar-hi perquè marxi d'una vegada. Jo em sembla que sense sopar no voldrà marxar, Oh! Ai, pobre, si no deu tenir gana. Pues serà del tip que s'ha fet a l'hora de dinar, el tio. No que dirà amb vostès. Al principi no ho volia. Sí, només al principi, Després s'ha fotut les botes. De primer feia compliments. Ah, potser no li agradava el menú, perquè sembla un jove molt tocat i posat. Home, a mi em sembla més tocat, que no pas posat. Per què ho diu? Ai, perquè és un ximple. Mira que venir aquí baix quan a dalt l'esperaven. Vostè que l'ha fet entrar. Però jo no sabia qui era ell. Ah, ni ell sabia qui era vostè, ves? Però ara ja tothom sap qui és tothom. Per tant, ja pot comprendre que aquí no hi ha de res. Li vaig a fer entendre. No, vull dir que li diguin bones paraules. Encara començaràs tu a parlar. Aquesta sí que és bona. No, però dic que com que vostè està així nerviosa, doncs... No, potser li diu alguna inconveniència. I és un jove molt fi, de casa bona, i se li han de dir les coses d'una altra manera. Mira, doncs passa tu mateixa i li dius les coses d'aquesta altra manera. Sí, senyora, sí. Passa, passa. Remei, Què? escolta, Ja l'escolto, digui. apropa't, dona,
Vine. Què vol? Aquesta jove té raó d'avisar-te. D'avisar-me? Sí. Perquè tu ets una mica precipitada. I a vegades, quan t'expliques... Oh, mira, un altre que em vol fer de parlar. Es veu que soc més ruca del que em pensava jo. Miri, no pateixi, que ja li donaré tots els tractaments que es mereix aquest senyor baró. Estigui tranquil. Estigui tranquil. Estigui tranquil. Estigui tranquil, estigui tranquil. Com si en aquesta casa s'hi pogués estar de tranquil. Estigui tranquil. Mira, aquí veniu al culpable. Hola, avi. D'on veniu vosaltres? Sortim d'un lloc que pobre de vostè que hi entrés. Ai, pobre avi, si hi entrés. Es guanyaria un xec de garrotades que enriguessin de les funcions de Puccinellis. Oi, Anna Maria? Calla't, Gerard. Quines bromes més poques saltes de fer. Que no són bromes. Parlo seriosament. Jo crec que haurà de córrer més que aquella guerra que diu que va estar quan era jove. Però d'on veniu, caram? De casa del nuvi. El Ramonet està enfadadíssim, que quan tingui davant seu el culpable ens el farà bocins. Ai, pobre avi. A mi no em fa por un Ramonet. Però és que no és només un Ramonet, és que és un Ramonet i un bastonet. Bueno, ni que fos un canó del 42. 42? Monoi, quina mida. Sí, que era un que a la guerra europea feia molt de soroll. Sí, el bastat del Ramonet també fa molt de soroll. Pues que ho provi, Perquè si ve aquest xitxarel·lo, de la primera plantofada el deixaré assegut a terra. I quan provi d'aixecar-se, amb una mà l'agafaré i amb l'altra li fotré una manta palos i amb l'altra mà... Com les tres mans, no s'hi vol, que això és fer trampa. Bueno, doncs amb una l'agafaré i amb l'altra l'escanyaré com si fos una palla. Mira, jo crec que aquest ja és el Ramonet. Ara sense pagar gràcia de llit. No sé per què li has dit, pobre. Ja ens tenen aquí, ja hem arribat. Digue'ls a Balan que ja hem arribat. Ja hem arribat. Déu els va. Bona tarda. Enric, que és una dependenta, la senyoreta. Ah, no, és que ella... Soc la seva promesa. Això. Manoi, et felicitem. Has sabut escollir bé, A Balan, digue'ls que el felicitem. Et felicitem. Els meus preferits que s'haguessin anat al poble. Estàs aquí. Enric, per què no em venies a avisar? Ara venia a cridar-la. Però si fa un moment que hem arribat. Digue'ls a Balan que fa un moment. Fa un moment. Encara això. És que estàvem allà dins intentant convèncer aquell jove perquè marxés i quan ja el teníem doncs mig convençut ha vingut l'avi i no va marxar. No. Ara quasi bé ja sabia. No tant, no tant. Ara ens havia dit que després de sopar se n'aniria. Encara sort. Però quan ja el teníem mig convençut ha vingut l'avi i l'ha començat a espantar i no ha parat fins a aconseguir que tots dos es tanquessin a dins fins que no marxés doncs un senyor que hi havia aquí. Aquí. Perquè hi hagi el meu marit s'ha d'amagar. El meu marit no es menja ningú. Digue'ls a Balan que no menges a ningú. No, no menjo ningú. És un home de poques paraules. I aquests homes que no parlen, doncs pensen molt. És que l'avi pensa que aquí fora hi ha el Ramonet. És aquest, quan redat tot. I li ha fet creure que l'entrar era el Ramonet en lloc d'aquests senyors. Ai, pobre Gonçal, quins espants a donar-li. Vaig a dir-li que no tingui por. Doncs passem nosaltres també, que per parlar del que hem de parlar és millor fer-ho allà que aquí a la botiga. Home, no venim a parlar de la perruqueria. Doncs ho podem fer aquí. Sí, però si ve alguna clienta, més allà estarem més còmodes, podrem prendre alguna cosa, un cafè, un refresc. No ha de fer compliments, No ho són compliments, passin. Passin, per favor. Qui són aquesta parella? Doncs són gent de molts diners. Bueno, ell és un home de molts diners però de poques paraules. Ja ho he vist, ja. És que estan en tractes amb la mamà per la compra del negoci.
que us veneu la perruqueria. Se la ven. A mi no m'hi fiques. Però no ho entenc. Oh, que has vist masses vegades per aquí alguna clienta. Al principi venia molta gent a arreglar-se. D'aquí ve el mal. No us entenc. Doncs queda això per a la criatura. Que al principi venien a arreglar-se, però no en sortien gaires d'arreglar-les. Però tota la vida serilitat, no? Sí, a veure, la mamà un premi per la constància potser sí que el mereix, però res més. Amb tot, ella ho havia estat de soltera, però no ho va reprendre fins al cap de molts anys al quedar-se vídua. Entri, home, entri! No veu que jo passo sense por? Va, si va, Gonçal. És que veurà, s'ha d'anar amb precaució, saben? Però no ha de ser tan malfiat. Vostè creu que jo li diria una cosa per l'altra? Que desconfia de mi, Gonçal. No, esclar. Tu, noi! Tu, què ets això que ara en diuen un gamberro? Un brètole! No em diguis avi, De nets com tu no en vull jo. Però avi! No. Sempre havia pensat que tindria un net ben seriós, ben seriós. Ben seriós, com a... L'avi té raó. Tu amb les bromes sempre et passes. És que jo soc molt eixerit. Vostè el deu conèixer, no, el Ramonet? No, ni ganes. Veurà, és que convindria que algú es posés al balcó, com un vigia, que diguéssim, i que quan el vegés arribar, doncs donés l'alarma. Però clar, si vostè no el coneix... Encara que el conegués. Al balcó només hi posem el canari. Però és que, a veure, si no s'hi posa ningú, aquest noi vindrà de cop, i si ve de cop... No, si jo tinc entès que em vol repartir-ne molts de cops. No pateixi, Gonçal, ja m'hi posaré jo al balcó. Però em sap greu que vostè... No n'hi ha de saber de greu, que no ho faria vostè per mi, Gonçal. Sí, esclar. Mira, podríem fer una cosa. Sí, podria posar aquella senyoreta al balcó. I... Aquesta senyoreta no hi ha de fer res al balcó. És que així... Oh, Anna Maria, filla. Oi, és que aquella gent no tenen pressa i com que el que hem de parlar és important, doncs no he pogut estar-hi per tu. Però, Enric, què fas aquí? Que no vas a treballar avui tampoc? Què? Oh, potser sí que és tard. Sí, ja ho veig, sí que és tard. És flac de memòria el noi, Apa, marxo, Adéu. Adéu. I vostè el que li convindria és quedar-se allà dins. Aquí pot venir algú de dalt i és convenient que no el vegin. Però la Dora, la A senyora... la Dora el que li convé és quedar-se aquí. Aquí és el seu lloc. Vostè passi. I vostè també, avi. Jo ja estic bé aquí. Doncs faci el que vulgui. Vine amb mi, Anna Maria. No pateixis, Gonçal, jo ara em poso al balcó. Vindri d'una vegada, jove! Qui comença? Tu o jo? Saps què? Comença i tu que ja estàs acostumada a fer el xafarot. És molt pesat per una sola. Quan em cansi l'avisaré. Sí, vas bé, cireré. Ja ho crec, no s'haurà de modificar res. No, està tot molt instal·lat. Ens hi vam pensar molt en fer-ho. Exacte. Està tot molt bé. Digue'ls a Balan que està molt bé. Sí, està molt bé. Home, però potser els miralls. Exacte. Aquí on estan no es veu. Ja ho tinc, on els posaré. A veure, vine. Digue-li a Balan que vingui. Vingui, sisplau, vingui. Sí, vostè. Sense por. Ara, vingui. Entri per la porta. Oi que des d'aquí no veu els miralls? No. Doncs és el que jo dic. Ah, clar, no els veu, però si els poséssim aquí, els veuria. Oi que els veu? Sí, naturalment. Veus? Digue'ls a Balan que ja està decidit. Els posarem aquí. Sí, ja està decidit. Vingui vostè. Vingui. Digue-li a Balan que vingui. Vingui.
es mou? Quiet! Ara farà de mirall. Esclar, el que jo dic. Perfecte. Els miralls aniran allà. Digue'ls a Balan que els miralls aniran allà. Aniran allà. Però clar, si posem els miralls, les butaques. Aquí. Oh, i la tauleta. Però la tauleta ja ho sé on anirà. Aquí. Clar, perquè així l'entrà es veurà la taula amb les revistes i quedarà perfecte. Magnífic. Vingui. Sense por. Digue-li a Balan que vingui sense por. Vingui sense por, vingui. Quiet, no es mou. Figureu-vos que sóc la tauleta amb les revistes. Perfecte. És el que jo dic, esclar. Vingui. Quiet. Si posem la tauleta, les cadires, ja ho tinc. Balan, aixeca't, agafa les cadires i posa-les aquí. Ara posi els braços. Vol posar-los? Perfecte. Digue'ls a Balan que és perfecte. És perfecte. Meravellós. Digue'ls a Balan que ets meravellós. És meravellós. M'encanta. Para! Quina poca paciència que té, Home, veuràs que... És que em canso, comprèn? Com que pateixo de dolor. Sí, sí, pateixo de dolor. Digue-li a Balan que pateixo de dolor. i faci el favor de venir. Oh, aquell llum l'haurem de canviar, no l'havia vist, però aquí no està bé. Vingui, vingui. Vingui, digue-li a Balan que vingui. Vingui. Ara pujarà aquí dalt i farà de llum. Sí, home! A mi em proven les altures, tu. Prefereixo fer de vigia. Dona! Em toca a mi! Em sap greu perquè és que no podran veure l'efecte. No cal ja ens fem un càrrec. Sí. No és en Gonçal aquí? Sí, és natural. Que l'administrador li portaran les 200 pessetes restants i ja quedaran en el dia, que sí? Sí, ja els telefonaré. Doncs, anem. Digue'ls a Balan que s'ha fet tard i que marxem. S'ha fet tard, marxem. Bona tarda. No pot ser, no pot ser. Em sembla que aquesta gent diuen la veritat. No pot ser la veritat, no diuen la veritat. L'Enric no és capaç de fer-me una cosa així. Per què el volen aquests diners? Si sap que jo els necessito, que se'm traspasso una perruqueria, que no és per fer-hi negoci, sinó és que m'hi veig obligada, que no ho veuen això. Ell no veu res. I juga amb l'avantatge que vostè hi veu menys que ell. Com ho pagaré, pobre de mi? Si no tinc res, cap cèntim. Com ho pagaré? Jo no aniré a parar aquest fill meu a la presó. És ell el que ho ha de pagar, no vostè. I pagar com un home, si convé fins a la presó. Senyora Remei!
Què li passa? Oi que plora? Ai, que això és que ves el Ramonet! Ai, pobre de mi! No, no ha passat res. Ana Maria, ho he sentit tot. Ho has sentit tot? Sí. Ai, Ana Maria, ho he sentit tot. Estic molt nerviós. Ana Maria. Jo no hi vull que l'Enric vagi a la presó. No ho vull. I si necessitem diners, jo en tinc una mica de diners. Bueno, jo tinc alguna cosa. I si no n'hi ha, aniré als bars i als restaurants i pidolaré. I tot el que trobi t'ho donaré, però Ana Maria, tu el pots salvar. Jo no vull que vagi a la presó, tu el pots salvar.